Girona és la segona demarcació de tota Espanya on més gent ha deixat de cotitzar el darrer mes d'octubre. D'un mes a l'altre hi ha 11.584 treballadors menys en actiu treballant a la província, més de la meitat de tots els que ho han fet a Catalunya. Bona nit, és dijous 3 de novembre. Comencem amb aquestes dades de l'atur, però avui també parlarem d'aquests altres temes. El que remunta a la demarcació de Girona són les vendes de cotxe, i és que Girona ha estat l'única província catalana que ha registrat un augment de matriculacions aquest mes d'octubre. El Partit Popular de Figueres considera que no és moment per despeses i suposa continuar amb el lloguer o bé comprar el local del carrer Sant Pau. D'aquesta manera proposa crear un nou concurs per trobar un espai més adequat per ubicar els serveis socials de la ciutat. Els partits polítics ho tenen tot a punt per començar la campanya electoral de cara a les eleccions generals del dia 20. Aquesta nit es farà la tradicional enganxada de cartells i els candidats ja podran demanar el vot. La temporada turística aquest any s'ha allargat fins a l'octubre i ara que ha acabat també ho han fet milers de contractes a la demarcació. En el darrer mes hi ha 11.000 persones menys treballant activament a Girona, una davallada del 3,85%. Girona és la segona demarcació de tot Espanya on més gent ha deixat de cotitzar el darrer mes d'octubre. D'un mes a l'altre hi ha 11.584 persones menys en actiu treballant a la província, més de la meitat de totes les que ho han fet a Catalunya. La fi de la temporada turística ha fet que s'acabin molts contractes temporals i a la demarcació de Girona aquesta davallada ha estat ferotge. Només en totes les Illes Balears sumades hi ha hagut un retrocés tan gran aquest mes de persones que han deixat de treballar. A data d'avui, segons el Ministeri de Treball, hi ha 287.310 treballadors en actiu a les comarques gironines, un 3,85% menys que el mes passat. A Girona han deixat de treballar l'octubre tants treballadors com a les 8 províncies d'Andalusia, les 3 d'Aragó, les 10 de Castella i Lleó, Múrcia, Navarra, Cantàbria i Canàries, totes juntes. Dels que segueixen treballant a Girona, 217.000 cotitzen en règim general, 60.000 són autònoms, 4.000 estan en el sector agrari, 4.700 en el de la llar i 1.400 en el mar. Si comparem Girona amb les altres demarcacions catalanes, veurem com la dependència de la temporada turística aquest octubre ha fet més mal que mai. Aquest mes ha estat dolent per l'atur, però el que sembla que remunta a la demarcació són la venda de cotxes, i és que Girona ha estat l'única província catalana que ha registrat un augment de les matriculacions aquest mes d'octubre. La venda de cotxes a la demarcació està remuntant a diferència de la resta de Catalunya, i és que el nombre de matriculacions de cotxes ha augmentat un 2% a Girona aquest octubre, quan s'han sumat poc més de 900 unitats. D'aquesta manera s'ha convertit en l'única demarcació catalana que ha registrat un increment de les vendes. Així ho indiquen les darreres dades que ha fet pública l'Associació Espanyola de Fabricants d'Automòbils i Camions, que remarca que, malgrat tot, en el que portem d'any de gener a octubre, s'han venut prop de 99.000 cotxes, pel que suposa una caiguda d'un 20% respecte al 2010. Al conjunt de l'Estat aquest octubre s'ha registrat una caiguda de prop del 7%, i és el pitjor mes d'octubre pel que fa a matriculacions en la història de les matriculacions de turismes. Més coses. Es confirma la presència de la vespa asiàtica a la comarca de l'Alt Empordà, una espècie que, tot i ser considerada inofensiva per l'home, sí que ataca les abelles i les mata utilitzant-les com a aliment per les seves larves. Els apicultors es mostren preocupats per la situació i confien en que la Generalitat els faci costat i posi els mitjans necessaris per aturar-ne l'evolució. Es calcula que els primers exemplars d'aquesta abella van arribar a França fa 5 anys i l'any passat es va confirmar la seva presència a Catalunya Nord. Ara ha arribat a la demarcació de Girona mitjançant la comarca de l'Alt Empordà. Els Mossos d'Esquadra van enxampar tres homes amb el cotxe carregat de pomes robades a Torroella de Fluvià. Els agents van veure tres homes collint pomes a una finca i en veure la policia van marxar corrent. Els agents els van aturar poc després i els homes van explicar que l'amo del camp, que es deia Josep, els havia donat permís. Els agents van fer comprovacions i van saber que l'amo no es deia així i que, per tant, ningú els havia autoritzat a entrar a la finca. Se'ls van comissar 125 quilos de fruita repartides en bosses que van ser retornades al seu propietari.
La patrulla que va denunciar els tres lladres forma part del dispositiu preventiu de robatoris del camp. Més coses. El Partit Popular de Figueres considera que no és moment per a despeses i suposa a continuar amb el lloguer o bé comprar el local del carrer Sant Pau. D'aquesta manera proposa crear un nou concurs per trobar un espai més adequat per ubicar els serveis socials de la ciutat. El Partit Popular de Figueres es pronuncia davant la intenció que el govern del municipi té de comprar el polèmic local del carrer Sant Pau. Els populars consideren que no és moment de realitzar aquesta compra en el context de crisi actual i després d'haver aprovat les ordenances fiscals que suposen una pujada d'impostos pels ciutadans. Recordem que el local del carrer Sant Pau es va llogar ara fa un any per establir-hi els serveis socials. Durant aquest temps, però, no s'ha utilitzat, malgrat la despesa de 6.000 euros mensuals que suposa. Per aquest motiu, des del Partit Popular no estan d'acord en la compra d'aquest espai, que suposaria una despesa de més d'un milió d'euros, tot i la rebaixa del preu que s'ha acordat amb els propietaris. Ara, els serveis socials necessita algun lloc, molt bé, però no cal comprar això. Per què s'ha de comprar? O sigui, ara actualment és que si estem, bueno, el que s'ha de reduir és despeses, no comprar això. És que a més ja tenim la casa 9.000, que ja es va comprar en el seu moment, just per arreglar tot això de benestar social i serveis socials. Doncs esperem, i quan es pugui, doncs ja es faran les obres. I mentrestant, doncs busquem algun local que aquella gent doncs estiguin com a millor, perquè es veu que està doncs molt malament. Es pot fer un concurs, la proposta és doncs crear un altre concurs, buscar un local, que ara n'hi ha moltíssims de locals buits, no tan gran, no necessita doncs els 1.000 metres quadrats, i després doncs ja més endavant, quan les coses es vagin situant, doncs es veurem què passa, no? D'altra banda, el PP també es va posicionar en contra de la plaça de Braus, ja que consideren que l'Ajuntament no pot començar el 2012 amb tanta despesa acumulada. Per aquest motiu, Maria Àngels Olmedo afirma que faran tot el necessari per evitar aquestes despeses, tot i que ho tenen complicat, diu, davant la majoria de Convergència i Unió al consistori. Els partits polítics ho tenen tot a punt ja per començar la campanya electoral de cara a les eleccions generals del dia 20. Aquesta nit es farà la tradicional enganxada de cartells i els candidats ja podran demanar el vot. El candidat del Congrés per CiU, Carles Paramo, acompanyat d'en Vila, donarà el tret de sortida de la campanya a la Font Lluminosa de Figueres. Aquesta nit a les 12 comença la campanya electoral i els partits ja estan preparant la tradicional enganxada del primer cartell. El PSC arrencarà la campanya al restaurant Dúplex de Girona. Ho faran un sopar on el cap de llista al Congrés, Àlex Sáez, s'acompanyarà de la resta de membres de la seva llista i de diferents regidors i membres del partit. Convergència i Unió començarà la campanya des de la plaça del Vern, just al costat de la plaça Catalunya de Girona. Allí el cap de llista al Congrés, Jordi Xuclà, ensenyarà el seu cartell amb la companyia de la resta de membres de la seva llista, els candidats al Senat i militants i simpatitzants del partit. D'altra banda, Carles Paramo, candidat de CiU al Congrés, acompanyat per Santi Vila, alcalde de Figueres, i militants de CiU de l'Alt Empordà, donaran el tret de sortida a la campanya electoral del proper 20 de novembre. Esquerra Republicana ha escollit anar fins al Pertús per iniciar la seva campanya. Ho faran al pàrquing de la Policia Nacional de la zona fronterera. Allí Teresa Jordà, acompanyada de Rosa Cruz i Jaume Domènech, donarà tret de sortida a 16 dies de les eleccions i ho farà amb el lema Trenquem Fronteres. El cap de llista del Partit Popular de Catalunya al Congrés per Girona, Enric Millo, donarà oficialment per destapada la campanya des de la seva pròpia seu al carrer Migdia número 13 de Girona. A les 12 en punt mostrarà el cartell i demanarà el vot per primera vegada. Iniciativa per Catalunya els Verds, Esquerra Unida i Alternativa engegaran la campanya des de les barraques de la Copa. Allà Marc Vidal, acompanyat de Cristina Simó, faran els seus primers parlaments i ensenyaran el cartell. Aquest acte es podrà seguir en directe per internet a la pàgina girona.iniciativa.cat. I amb aquesta informació arribem a la mitja part de les notícies d'avui. Moment, doncs, per fer una petita pausa, però tornem de seguida amb més informació. Fins ara. Amb Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Gourmet, el millor cada dia. Veuré el meu germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada.
el pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Let's go. El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Spark, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. El proper cap de setmana tornen a escena les lligues nacionals i territorials. A la divisió d'honor masculina, el tenis taula tramuntana rebrà el líder al Mataró Quadis i també es disputarà la primera fase de l'Open Girona. D'altra banda, el passat cap de setmana el tenis taula tramuntana va aconseguir en el torneig zonal celebrat a Bàscara que 5 palistes es classifiquessin pel torneig estatal que es disputarà a Valladolid a finals del proper mes de gener. Els classificats benjamins són Jana Riera, Biel Riera i Adrià Pomem, juntament amb Sergi Grau i el veterà Jaume Muntada. Ara els palistes que no van poder classificar-se encara poden treballar de valent per intentar assolir una plaça en la repesca. Maverick Viñales encara pot aconseguir fer podi i col·locar-se a la tercera posició de la classificació general del Mundial de 125 si aconsegueix un bon resultat aquest diumenge al circuit valencià de Xest. L'alt empordanès ja ha aconseguit ser rookie de la categoria en el seu primer Mundial de motociclisme. Ara es situa quart de la classificació general amb 223 punts, dos menys que el tercer classificat, Sandro Cortese. Amb tot, Viñales haurà d'obtenir una bona marca per aconseguir quedar tercer de la classificació general en la que serà l'última cursa de la temporada. I d'altra banda, la pedalada que el club de fans de Viñales i l'empresa Easy Bikes havien previst des de Roses fins a Xest aquest cap de setmana s'ha suspès en memòria del pilot Marco Simoncelli mort en accident al circuit de Sepang el 23 d'octubre. Fes ciutat amb la teva targeta comerç. I només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. I avui a l'entrevista parlarem de la Mostra de Muntanya i Aventura amb Josep Puigbert. Ella és membre del comitè organitzador. Molt bona nit. Bona nit. La mostra està a punt de començar, tot a punt. Està a punt perquè, pràcticament com aquell qui diu, arrenca d'aquí un parell d'horetes a 11:15 en els Cat Cinemes, en els cinemes de Figueres, on fem una primera projecció d'una pel·lícula. De fet, la mostra d'aquest any, pel fet de ser el desè aniversari, hem volgut donar-li doncs, un aire, una empenta cap endavant i ho hem estirat pràcticament tot el mes de novembre. Habitualment doncs, la mostra eren 3 dies que solien coincidir al voltant del 20 de novembre, i que es feia dijous, divendres i dissabte al Teatre del Jardí. Aquest any ho hem anat estirant de manera que
des d'avui fins al dia 26 que acaba, doncs pràcticament per setmana hi ha una o dues activitats. I la primera és això, una projecció d'una pel·lícula, The Wildest Dream, que serà aquesta nit de dijous a 11:15 al Cat Cinemes, als Cinemes de Figueres. Es pot avançar una miqueta de què tracta aquest film? Sí, aquesta pel·lícula, és a dir, una de les novetats d'aquest any de la mostra és que al marge dels documentals, que és un gènere que hem treballat molt en els últims anys, documentals tant de muntanya com d'aventura, aquest any hem introduït el que són pel·lícules cinematogràfiques. Que de fet la d'avui és un producte molt interessant perquè és documental i pel·lícula. I The Wildest Dream, que diu el somni de la conquesta de l'Everest, és una pel·lícula americana que es va fer fa 2 anys. No s'ha estrenat a l'estat espanyol, dura 75 minuts, és un molt bon treball. I de fet està basada en fets reals, és a dir, la història és de l'ascensió que van fer en George Major i l'Andrew Irwin l'any 1924 a l'Everest. Aleshores, durant molts anys hi ha hagut la llegenda de saber si verdament van ser els primers homes que van arribar en el cim més alt del planeta a l'Everest o bé va ser l'Edmund Hillary que ho va fer 25 anys després. En George Major i l'Andrew Irwin sí que és cert que el 1924 van pujar a la muntanya. L'últim cop que se'ls va veure en vida, perquè van coincidir amb altres muntanyencs, estaven a 500 metres del cim i aleshores van patir un accident i tots dos van morir. El dubte que hi ha hagut durant molts anys és si van patir l'accident després d'haver fet el cim o van patir l'accident poc abans d'arribar al cim. Sembla, i això es demostra i en parla la pel·lícula, perquè la pel·lícula està basada a partir doncs, del que van fer el 1924 i especialment de les cartes que en George Majori anava escrivint a la seva dona. En les cartes deia que a dalt al cim de l'Everest és costum que els muntanyencs, i especialment abans, deixin algun record. I ell deia que deixaria doncs, la foto de la seva dona, que l'estimava molt i que feia temps que no la veia, perquè clar, una expedició en aquella època doncs, volia estar molts mesos fora de casa, i des de l'Everest li anava escrivint cartes i al final doncs, li va dir això, no? Amb una carta li va dir que deixaria la foto de la seva dona a dalt al cim. Aleshores, quan van patir l'accident, durant anys no s'havia trobat el seu cos, i va ser l'any 1979, crec, que un dels protagonistes de la pel·lícula que passem aquesta nit doncs va trobar la jaqueta d'en Majori a pocs metres, allò, bueno, doncs el cos d'en Majori es va trobar i la jaqueta a pocs metres del cim, sota la neu, enterrat sota la neu. Era una expedició dels anys 70 que es va anar a buscar expressament en Majori i el van trobar. Estem parlant doncs, del 24 al 70, que el seu cos havia quedat embalsamat per la neu a prop del cim, i van trobar totes les seves pertinences, menys la foto. Per tant, aquesta va ser una prova per dir doncs, que segurament havien arribat al cim, havia deixat la foto, i a la baixada, a pocs metres del cim, doncs van tenir l'accident i van desaparèixer. Per tant, què volia dir això? Bueno, tot i que doncs sempre s'ha dit que l'Edmund Hillary va ser el primer home a trepitjar l'Everest l'any 1959, doncs que, bueno, que poder no és real això, no? És a dir, l'Edmund Hillary sí que hi va arribar, hi ha proves, però hi ha el fet que en George Majori i l'Andrew Irwin podien haver arribat, però sense no deixar-ne, diguem-ne, un document clar, i per tant doncs, hi ha aquest dubte, no? I aquesta sempre ha sigut una llegenda que hi ha hagut al voltant de l'escalada de l'Everest. Bé, doncs la pel·lícula d'avui és aquesta història. Sí. Quines altres pel·lícules es podran veure durant aquesta desena edició? Bé, doncs ho hem dividit amb això, és a dir, tenim documentals, tenim convidats, diguem-ne, presencials que expliquen les seves experiències, que aquest any doncs apretem fort perquè una de les convidades és l'Edurne Passavant, la millor muntanyenca de la història, la primera dona que ha fet els 14 cims més alts de 8.000 metres, els cims més alts del planeta. Això serà el dia 25 de novembre. Doncs al marge de documentals i protagonistes presencials, aquest any hem introduït el gènere de les pel·lícules cinematogràfiques. Avui fem aquesta, en col·laboració amb Dioptria, que és aquesta associació de cinèfils que cada setmana doncs, fan projeccions els dijous en el Cat Cinemes, i dijous vinent la pel·lícula es diu Nanga Parbat, que també ens remet a un dels mites de l'alpinisme i del muntanyisme del segle XX, com és en Reinhold Messner. Que en Reinhold Messner és el primer home que va fer
els 14 cims més alts del planeta, dels 8.000 metres, superiors als 8.000 metres. És a dir, el primer home que els va completar tots, que va pujar a dalt i baixar doncs, els 14 cims, va ser en Reinhold Messner. La pel·lícula El Nanga Parbat, que passem dijous, és una pel·lícula alemana que també doncs, narra la història, basada en fets reals, d'en Reinhold Messner, l'any 1974, que va pujar al Nanga Parbat amb el seu germà, que tenia 3 anys menys que ell, el seu germà petit, i en el, també en el descens el seu germà es va morir, va patir el mal d'altura i es va morir. Aleshores, també durant anys sempre es havia discutit, o hi havia hagut un cert debat sobre si en Reinhold Messner, que era el germà gran, que encara és viu, doncs, bueno, doncs havia fet tot el possible per ajudar el seu germà, o havia estat una mica egoista i davant les dificultats doncs, l'havia deixat una mica abandonat. No? Això durant anys sempre s'ha parlat com, també com a llegenda i com a història no real, perquè precisament en la pel·lícula i evidentment amb altres treballs que s'han anat fent sobre aquesta història doncs es demostra no, que en Reinhold Messner va fer el possible però que va arribar a un punt que bueno, la seva mare mort no podia per les dificultats i tot traginar-lo, va saber on te va quedar i després ja se'l va anar a buscar i així, però que en definitiva és una pel·lícula que es basa en l'ascensió i la història d'aquests dos germans, doncs el pujar al Nanga Parbat és una pel·lícula o els fets van passar als anys 70 i la pel·lícula doncs, va fer fa 2 anys una pel·lícula alemana molt interessant i això serà dijous vinent i després ja ens anem a el que és els documentals del Teatre al Jardí que seran els dies 26 i 19 de novembre que són dos dissabtes que si vols parlem dels documentals passarem 6 documentals i amb entrada gratuïta tots els documentals amb entrada gratuïta. Sí, el que es fa al Teatre del Jardí, les pel·lícules no, les pel·lícules avui val 5 euros, que és un preu que no és massa alt, però que és l'habitual en aquests casos que cobra doncs, diòptria i que la mostra també doncs, apuntem al mateix preu. Els documentals en passem 6, que són diferents, no? És a dir, documentals ja fa anys que a més de la muntanya hem volgut introduir gèneres d'aventura o altres gèneres, diguem-ne, d'aquesta vessant que no siguin exclusivament muntanya, no? I el 19 passem 3 documentals, un es diu The Swiss Machine, que és un documental espectacular de fotografia que dura 25 minuts, que és una mica la trajectòria d'un escalador i alpinista suís bastant bo, que es diu Uli Stig, que diguem-ne que la característica principal per la qual és conegut és que s'ha dedicat a establir rècords i que s'entengui de temps, i entre cometes els rècords de temps, a la muntanya. En principi són dos termes antagònics, no? Muntanya i rècord de temps no va, és a dir, precisament el muntanyenc o l'escalada i l'alpinisme és una cosa molt seriosa que necessita el seu temps i que la muntanya és un risc monumental, la qual cosa no s'ajusta en fer les coses ràpid. No? Ell, per voler tenir una certa notorietat, i això doncs, està sent molt discutit en el món muntanyenc, especialment doncs, per als més puristes, doncs, ha volgut doncs, marcar la seva trajectòria en dir, doncs, aquesta muntanya de 8.000 metres, o aquesta de 4.000, o aquesta de 6.000, si fins ara s'escalava amb una mitjana de 6, 7 hores, o 8 hores, o 10 hores, o 12 hores, doncs jo ho faig amb 2 hores menys, no? Evidentment és un gran muntanyenc, és un gran alpinista i té una constitució física bestial, i en el documental es veu, perquè l'home puja muntanyes corriguents, i estem parlant doncs, de 4 o 5.000 metres i l'home corre, no? Amb la motxilla, amb tots els estris, va corriguents, amb neu fins al genoll, però l'home corre, no? Bueno, doncs, ell, diguem-ne, doncs, considera això o destaca doncs, per fer doncs, pujar muntanyes en molt menys temps que fins ara es pujaven, no? Doncs el documental és The Swiss Machine. Després en passem un també curtet d'uns 25 minuts que es diu Desert Friction, que és una escalada a Namíbia amb una roca majestuosa amb una pedra formada per minúsculs cristalls, perquè hem de tenir en compte que les muntanyes a cada punt del planeta són diferents, no? Doncs a Namíbia, a la part de Sud-Àfrica, el continent africà, doncs bueno, les muntanyes són molt peculiars, tenen una bellesa molt, molt espectacular, i és un documental també molt maco de fotografia, perquè és una cosa que mirem molt, que tècnicament siguin bons i que les imatges siguin impactants. I aleshores aquest documental doncs, és això, no? una escalada amb una roca, amb una muntanya a Namíbia. I el tercer documental, aquest no és de muntanya, podria anar-hi associat perquè també hi ha el gènere escalada pel mig, és un documental que es diu Tepuy, que és la història, que és molt bo aquest documental, que ha tingut molts i molts premis, és una història d'un grup d'espeòlegs i científics que fa uns anys van fer una expedició molt llarga
amb unes muntanyes, uns túmuls de l'altiplà de Venezuela, i van entrar en forats i en coves, i tot un laberint de coves monstruoses, que després, posteriorment, aquí s'han fet moltes pel·lícules doncs, comercials, però que van a gravar els d'allà perquè són forats impressionants, doncs van entrar i segurament van ser els primers homes en entrar-hi, si res més no, dels últims segles moderns, perquè potser indis en altres cultures mil·lenàries doncs potser havien entrat, no? Però sí que és cert que allà, i dic, són espeòlegs i científics, es van descobrir microorganismes, van descobrir i datar i certificar i d'alguna manera inventariar microorganismes, bactèries i diferents això, microorganismes que no se'n tenia coneixement, no? Per això, bueno, doncs aquest documental, al marge de lo que és l'espeologia pura i dura i també l'aventura, perquè hi ha moments molt espectaculars d'aventura, doncs també doncs, té un component científic. Això serà el 19 de novembre, que passarem aquest del The Swiss Machine, el Desert Friction i el Tepuy. I l'altre cap de setmana, l'altre dissabte, el 26 de novembre, tres documentals més. Un es diu Sal, que és la història d'un fotògraf i càmera professional australià que entra en un desert, perdó, en un llac d'Austràlia, un llac salat, però que queda desalat, queda sense aigua. Aleshores, durant un mes, aquell home entra dintre amb la finalitat de captar fotos doncs, d'imatges del cel a la nit, amb les estrelles, el moviment dels estels, dels planetes, etc. Aquest és un fotògraf especialitzat en fotografia del cel, diguem-ne, no? I aleshores allà doncs, agafa unes fotos impressionants i el documental es veuen això, no? Doncs, moviments doncs, d'estrelles i fotos espectaculars, i l'home doncs, està un mes a dintre aquell desert sense sal, allà la bicicleta, perdó, un desert de sal sense aigua, un llac salat sense aigua, amb la bicicleta, i després quan comença a ploure el llac es torna a omplir i ell surt, no? I és un documental sobre aquesta aventura, per dir-ho d'alguna manera. Després en fem un altre que es diu Panaroma, que és una escalada dels germans Iker i Eneco Pou, que van ser uns convidats a la mostra l'any 2007, i aquest documental l'ha fet Jordi Canyagaral, que és un noi de Casadà de la Selva, que és un molt bon càmera de muntanya i molt bon productor de documentals, i és una escalada dels germans Pou als Alps. I l'últim documental, el dia 26, és Odelà de Sims, que és un documental dels millors que hem passat en quant a imatge, és espectacular, és un documental gravat als Alps, que parla de la trajectòria d'una escaladora com és Catherine d'Estivel, que és una de les millors escaladores europees, és francesa, bàsicament ha escalat molt als Alps, també a l'Himalaya, però bàsicament als Alps. Va venir aquí a la mostra en directe ella el 2005 a parlar i ja ens va captivar per el que feia. En aquell moment recordo que havia passat ja alguns vídeos i eren espectaculars, va passar moltes fotos i eren espectaculars. Ara una mica s'ha anat fent gran i han volgut fer un documental sobre una mica la seva trajectòria. Aleshores ella escala aquestes muntanyes dels Alps, ara, per fer aquest documental amb persones del seu entorn però que no són necessàriament escaladores, i ella doncs, els hi fa de guia, els acompanya, els ajuda a escalar i a partir d'aquí fa reflexions sobre la vida, la seva vida, la muntanya, etc, etc. Però el que més destaca, al marge del contingut, si tu vols, doncs d'aquestes reflexions, és l'espectacularitat de les imatges dels Alps, no? Perquè és un documental que s'ha gravat amb molts mitjans, helicòpters, grues, etc, etc, i és molt espectacular, no? Algú l'ha definit com un poema visual sobre la muntanya, no? Perquè el que allà surt doncs és espectacular. Aquests seran els 6 documentals que passarem el 19 i el 26. Parlem ara una mica dels convidats. Ja comentava que alguns dels personatges o protagonistes d'aquests films ja havien vingut a la mostra. Enguany, però, a part de la que havies nomenat abans, que era la d'Urna Casavant, quin més vindran? Exacte, no, és a dir, els dos convidats, bueno, que són tres convidats que vindran aquest any a la mostra, el que passa que dos coincideixen en un dia. Bé, de fet són quatre convidats perquè, a veure, anem a pams. Ja, des de fa 2 anys, hem ideat una jornada matinal només pels instituts, pels estudiants de secundària, i bé, en els 2 anys aquesta que hem fet ha funcionat, i aquest any hem volgut també mantenir-la, i vindrà la Vicky Hernández, que és una corredora, una noia que fa BTT, que ha guanyat molts premis, especialment en el descens de muntanyes en BTT, no? I aleshores la Vicky Hernández serà una convidada que vindrà el divendres dia 18 de novembre al matí, exclusivament amb els instituts. Aquesta serà la convidada. Després, la nit del divendres 18, tenim dos convidats que són a la mateixa sessió. Aquest any hem volgut, és a dir, nosaltres celebrem 10 anys, no? I per aquí, ara, verdaderament, mires tothom qui ha passat i
ens en sentim molt orgullosos, i de fet la gent de muntanya doncs moltes vegades ens felicita, la plana web, que té moltes visites de l'estranger i així, doncs veuen que per aquí ha passat el milloret de l'alpinisme mundial. Ha passat molts escaladors estrangers, de catalans, bascos, i ha passat, doncs, tenim un currículum en quant a assistència fenomenal, no? I aquest any dèiem, home, els convidats hem de picar fort amb algú, i amb l'altre ja des del primer moment teníem ganes de donar protagonisme a gent que també fa muntanya i participa en les expedicions que ens han explicat i col·laboren amb aquesta gent, els alpinistes i escaladors més mediàtics, però que no surten habitualment en els mitjans o que no surten habitualment en conferències, etc, etc, no? De dit d'una altra manera, hem dit, bueno, a veure, aquí ve un escalador i un alpinista i ens explica, doncs, que ha fet aquest cim i ens explica l'aventura i ens explica tot i ens deixa tots bocabadats, no? I ens ensenya imatges espectaculars, no? Diu, bueno, però aquestes imatges moltes vegades no les fa ell, ell surt explicant-ho allà a la càmera i se'l veu quan està escalant, però dius, bueno, darrere aquesta càmera hi ha algú que l'està gravant, que també està fent el mateix que ell, però que no s'emporta, diguem-ne, el protagonisme mediàtic, no? I per això van dir, doncs, bueno, doncs convidarem a un càmera d'alta muntanya, que evidentment han de ser especialistes, han de ser bons fotògrafs o bons càmeres, però a més han de ser escaladors i alpinistes, no? I vam considerar, doncs, convidant en Ferran Latorre, que és català, que és un dels millors càmeres d'alta muntanya que hi ha a tota Europa, que ha participat en moltes expedicions, que habitualment acompanya l'Edurne Passavant, i van dir, bueno, doncs el convidem a ell que ens expliqui coses, però des de la vessant tècnica d'un càmera de muntanya, de com es fa per pujar les càmeres, com es carrega la bateria a 8.000 metres, quins problemes es troben, és a dir, davant d'una tempesta, com s'agafen els plans, doncs, que es veu, doncs, l'escalador penjat, ell, si també es penja, és a dir, com es fa treballant a 8.000 metres d'alçada, amb temperatures, doncs, de molts graus, de 30 o 40 graus sota zero, amb tot això, no? I, per tant, ell serà un convidat en una jornada que hem titulat com els altres protagonistes. En Ferran Latorre serà un dels convidats. I l'altre convidat a la mateixa jornada, que serà el dia 18 de novembre, al Teatre del Jardí, a partir de les 9, l'altre convidat serà en Cesc Casas, que és un pilot bomber de rescat i que és pilot d'helicòpters, no? Perquè també hem volgut donar protagonisme a gent que moltes vegades arrisca la seva vida per anar a salvar la dels altres o per anar a treure un cos a la muntanya o per anar, doncs, ajudar amb algun escalador, algun muntanyenc que ha quedat, doncs, als Alps o que ha quedat als Pirineus, que ha quedat lesionat, i que per tant, doncs, hem volgut també d'alguna manera que ens expliquin, doncs, les seves històries. Quan diguem convidats presencials, ells estaran allà i ens parlaran, i la gent els hi fa preguntes, els hi pot fer preguntes, perquè és una fórmula que hem fet des del primer dia, que després de jo mateix de presentar-los i de tenir un diàleg amb ells, també la gent del públic, doncs els hi fa preguntes. Però que es tingui clar que no només seran i parlaran, sinó que també es veuran imatges i ensenyarem documentals i imatges, doncs, del seu treball, no? Perquè a vegades, vull dir, que la mostra donem molta importància a la part visual, no? I que no és una conferència, doncs, a darrere una taula, sinó que és parlar, però també sobre imatges, sobre fotografies, sobre vídeos, no? Aquests són els convidats del dia 18, la Vicky Hernández al dematí amb els instituts i ells dos al vespre. I després, el dia 25, el que considerem plat fort, que és l'Edurne Passavant. Teníem clar, ja des de fa un any o dos, que la desena edició la volíem convidar, per tres motius. Primer, perquè l'any passat, és a dir, va completar els 14 cims de més de 8.000 metres, va ser la primera dona, tot i que sabeu que hi va haver una mica de polèmica, que semblava que hi havia hagut una nord-coreana que els havia fet, i després ella al cap de dos mesos el va fer, però després s'ha demostrat que aquesta nord-coreana, i ho ha reconegut ella mateixa, que en l'últim no va arribar a dalt, no? Que es va quedar a 20 metres, que està molt bé, però que no va arribar a dalt. En canvi, l'Edurne ha arribat a tots a dalt, no? Per tant, és la primera dona a la història de l'alpinisme mundial, la història de l'alpinisme i muntanyisme, que ha arribat als 14 cims de més de 8.000 metres. Això sol, jo crec que ja, diguem-ne, li dona una força per venir aquí. Segona, que ella va venir l'any 2005, va ser convidada l'any 2006, fa 5 anys, i la seva intervenció, segurament, és a dir, per qui han passat, no sé, 20 o 30 esportistes, escaladors, aventurers, etc, i evidentment, doncs, tots han sigut espectaculars, però n'hi ha uns que han comunicat més bé que d'altres, no? que han interactuat més bé amb el públic, i nosaltres, doncs, quan fem valoració, diguem, ostres, doncs aquest està molt bé, tal, perquè a més d'imatges espectaculars s'ha enrotllat molt bé i la gent li ha fet preguntes i tal, doncs l'Edurne Passavant ha estat dels millors que van interactuar fa 5 anys amb el públic, és a dir,
quan va venir la gent va sortir molt contenta, l'organització va sortir molt contenta perquè era una noia, perquè hi ha escaladors o muntanyencs o aventurers que venen i t'expliquen que han travessat 2.000 quilòmetres o 1.000 quilòmetres per al cercle polar àrtic, és molt espectacular el que t'ensenyen, però a l'hora de parlar, de comunicar, no, doncs són, propers, no són tan propers o no acaben d'arribar amb el seu discurs o en els espectadors, no? A l'Edurne no, al contrari, no? L'Edurne és dels que, diguem-ne, més bé ha arribat i per tant doncs vam dir, home, doncs, escolta'm, ens va agradar molt, doncs ha de tornar. I sobretot també hi ha un tercer element, que és que quan va venir aquí l'any 2006 estava en un moment de la seva carrera que havia tingut diferents problemes personals i es havia plantejat deixar-ho córrer, no? És a dir, plegar de la muntanya, perquè havia tingut això, vinculats a la muntanya diferents problemes, havia perdut, doncs, amics que es havien mort amb ella a la muntanya, havia tingut diferents accidents, havia tingut, doncs, bueno, alguna història personal, doncs, complicada, i ella portava un any, va agafar un any sabàtic, i en aquest any sabàtic no tenia clar si continuar a la muntanya. Quan va venir aquí, el novembre del 2006, era en aquesta època sabàtica, va costar que vingués, perquè és això, no? Ella no volia, volia estar una mica desvinculada de la muntanya, va venir aquí, doncs, per contactes, per amistats, per diferents raons, i en aquí ja va començar a plantejar, doncs, de dir que, bueno, que segurament no plegaria la muntanya, tot el que s'havia plantejat, i segurament tornaria, però, i que el seu objectiu seria fer aquests 14 cims, no? Bueno, doncs per sort no a partir de que vingués d'aquí, no? Sinó que al cap d'uns mesos va reprendre la seva activitat i ha acabat completant el seu objectiu, no? I d'alguna manera volem fer això, no? En el sentit de que quan va venir aquí no tenia clar, doncs, si continua la muntanya, no només ha continuat, sinó que ha acabat, doncs, exactament, doncs, ha acabat fent aquesta trajectòria d'èxit, i per això vam dir, home, doncs és una persona que l'hem de convidar, no? Per aquests requisits, no? I per tant, doncs, serà la convidada estel·lar, doncs, el dia 25 de novembre. Josep, potser veure, se'ns acaba el temps, sí, però fem una petita repassada ràpid de quan comença i quan podem veure aquestes projeccions. No, és a dir, avui, el dia 3 de novembre, comença la primera al Cat Cinemes, el dia 10 hi ha el Nanga Parbat també al Cat Cinemes, després saltem el dia 19 amb els altres protagonistes, en Ferrer Latorre i en Cesc Casas, l'endemà, el dia 18 és els altres protagonistes, el 19 de novembre hi ha documentals al Teatre del Jardí, el 25 hi ha l'Edurne Passavant i el 26 hi ha els altres tres documentals. I pel mig, perdona, només dos apunts, per ser 10 anys i hem hagut donar-li una força especial, també aquest any tenim dues exposicions. Una, que s'inaugura demà, al Museu del Joguet, a la sala oberta del Museu del Joguet, que es diu La Muntanya Màgica. Això s'inaugura divendres dia 4 de novembre a les 8 del vespre, l'entrada és gratuïta, estarà tot el mes de novembre, i La Muntanya Màgica la ve a presentar l'Òscar Cadiach, que és una exposició que es va fer a partir de la commemoració dels 25 anys de la primera ascensió de catalans a l'Everest. Ara ja fa 27 anys, però fa dos anys es va celebrar els 25 anys que uns catalans, entre ells l'Òscar Cadiach, havien arribat al cim de l'Everest. Es va fer aquesta exposició, doncs, que és itinerant, que l'ha muntat la Diputació de Tarragona, i la ve a presentar l'Òscar Cadiach, que també va venir aquí a la mostra l'any 2005. Això, diguem, està tot el mes de novembre en el Museu del Joguet, i després en el vestíbul del Teatre del Jardí fem una segona exposició, que en aquest cas és de la col·lecció de cartells de muntanya, de pel·lícules, col·lecció de pel·lícules que té en Lluís Benejam, i hem fet una selecció d'una 25-26 pel·lícules de muntanya, és a dir, pel·lícules comercials de tots els temps, és a dir, n'hi ha en blanc i negre, de l'època d'en Clark Gable, dels anys 60, dels anys 80, dels anys 90, pel·lícules que s'havien fet en base a la muntanya, o que la muntanya tenia un cert protagonisme, no? I hem volgut fer aquesta exposició, que serà al vestíbul del Teatre del Jardí. Anirem fent igualment un seguiment d'aquesta mostra, perquè Déu-n'hi-do, ens han quedat moltes coses per explicar. Moltes gràcies per acompanyar-nos en l'entrevista d'avui. Molt bé, gràcies a Canal Nord per la seva col·laboració. Nosaltres continuem ara fent una repassada als titulars més destacats de la jornada d'avui. Girona és la segona demarcació de tot Espanya on més gent ha deixat de cotitzar el darrer mes d'octubre. D'un mes a l'altre hi ha 11.584 treballadors menys en actiu a la província, més de la meitat de tots els que ho han fet a Catalunya. El que remunta a la demarcació de Girona són les vendes de cotxe, i és que Girona ha estat l'única província catalana que ha registrat un augment de matriculacions aquest mes d'octubre. El Partit Popular de Figueres considera que no és moment per despeses i suposa continuar amb el lloguer o bé comprar el local del carrer Sant Pau. D'aquesta manera proposa crear un nou concurs per trobar un espai més adequat per ubicar els serveis socials de la ciutat.
Els partits polítics ho tenen tot a punt per començar la campanya electoral de cara a les eleccions generals del dia 20. Aquesta nit es farà la tradicional enganxada de cartells i els candidats ja podran demanar el vot. Bé, doncs això ha estat tot per avui. Esperem que acabin de passar. Molt bona nit. Ens veiem demà a la mateixa hora. Thank you.